tota la resta de fet baix. Aquí hi ha una altra, si vols aprofitar aquesta. Sí, però no vull estar tan fins que ho hem de portar. Ah, vale, vale. Hòstia, podria haver portat jo més que tu. No, tinc molts, però... Però podries passar... Podràs dir-ho que vindrà després. No, clar, és veritat. Aquí hi ha una altra, aquí hi ha una cadena, que això és un munt que és per tirar-se. I aquí hi ha la instal·lació bona, que aquesta sí que... Però sí que hi ha dins. Aquí sí que posarem una instal·lació. Ja estic penjat a la corda. I a partir d'aquí, començo a baixar. Vale. 30 metres. Moltes formacions, eh? Molt bé, això. Sí? Hi ha formacions? Molt bé. Metres volats, bueno, potser 30. Aquí hi ha una capelleta i aquí amunt una gran colada. I tota aquesta paret, tota plena de grans colades. I cap amunt, unes estalactites grans, grans, grans. Molt maco tot això. Sí, està una mica sec. Molt bé. Bueno, bé. Bueno, ja t'he quedat. Molt bé. Aquí tenim el muntatge. I aquí és la capçalera del pou. 30 o 32 metres. I al fons la Sònia fent esforços per pujar. Pujant, pujant... Ja falta poc. Ara el puny. També podria haver pujat amb el coro. Ja està. Molt bé. Feta.